I benvinguts a Té ben Belat. Avui, l'entrevista. Comencem. Avui tinc el plaer de presentar-vos a una parella que han passat part de la seva vida ballant i ensenyant a ballar. Estem parlant d'en Josep Maria i la Maria Rosa. Espero que us agradi aquest vídeo, que passeu una bona estona i que disfruteu d'aquest contingut. Així que, entrem amb el vídeo. Josep Maria i Maria Rosa. Maria Rosa i Josep Maria. Bona tarda. Bona tarda. Molt benvinguts al canal. Sí, molt ben trobat, sí. Primer de tot, agraïu-vos que hàgiu acceptat la invitació a aquesta entrevista, ja que el Té ben Belat, la idea és fomentar la música de ball i, com no, una parella com vosaltres, que porteu part de la vostra vida ensenyant, poder doncs, expressar la vostra experiència. Així que, molt agraïda. Bueno, m'agradaria que ens expliquéssiu una mica com va començar tot, quina és la vostra història dintre del món del ball. Ens vam posar així quan teníem 17 anys i ens agafàvem allà i llavors es van casar, vam tenir un fill i molt, vam tenir una criatura, vam tenir 100 anys. Sí, però quan abans comença a sortir. Quan començava a sortir, vam dir que fem aquí casa tots el sol, ens ho podem aprendre a ballar, més coses, ens defendíem els miscos, però volíem una mica més. I ens vam plantar. Sí, classes de ball social. Sí. I d'aquí vam entrar al metro, vam dir les nenes, amb les nenes, i ens vam treure les medalles, sí. Bueno, el que passa, quan estàs en aquest món, tot són coses... I vam voler anar a competir. I després d'aquí vam anar a competir, després d'aquí vam donar classes, vam dir... Tot sí, és una... Tot va venir una mica lligat, sí. Exacte, tot ve lligat. Comences per anar amb un escalón i vas pujant. I tot ho porta, l'inèrcia ho porta. La puntualització que vull fer amb això, quan nosaltres mai teníem la idea d'ensenyar a ballar perquè era per nosaltres, però a l'apuntar-nos per fer ball de competició i anar a concursar a llocs de ball, doncs necessitàvem una pista per entrenar, per fer passos llargs i tal. I llavors vam demanar en el nostre barri que hi ha una entitat, una associació, i en aquesta entitat ens deixaven la pista, el local social. Però amb una condició, ells organitzaven unes classes de ball popular per a la gent del poble o del barri, que en realitat després va venir gent de per tot arreu, venia gent de Roses, venia gent de Figueres, venia gent de pobles inclús. No? I això ens va portar a trobar-nos que el primer any teníem un grup, el segon any teníem el grup que començaven i els de... I així vam estar doncs, 7 o 8 anys fent classes de... i teníem doncs, 7 o 8 cursos de... per ensenyar. I és que... Molt bé. I nosaltres també ens obligava doncs, a estar al dia... Sí. Clar, una obligació ja. A l'hora de fer la nostra competició i la nostra d'allò, a més li havien de donar el que la gent demanava de que estaven compromesos a ensenyar. No? Clar, clar. Tot era una cadena de tot. Molt bé, molt bé. Va donar competicions. Sí. Una bona colla de competicions. Sí, sí. Sí, ens va ajudar a córrer una mica a Espanya, que no la coneixíem, i vam córrer doncs, allà on hi havia un concurs de ball, doncs nosaltres que hi anàvem. Estàvem afederats a la Federació Espanyola de Valls i a la Federació Catalana, i llavors entraves en un allò que te convidaven, et deien, mira, a tal lloc hi ha una competició, t'apuntaves i anàvem. I no ens feia mandra agafar el cotxe fins a 1000 i pico de quilòmetres. Déu-n'hi-do. Si hi havia un campionat d'Europa, també anàvem als campionats d'Europa, i bueno, doncs mira, passar les finals, arribar a les finals, era el nostre objectiu. Bueno, tinc entès que alguna cosa vau guanyar, també, eh? Sí, vam fer alguna, sí, alguna coseta, sí. Molt bé. Sí, no ens podem queixar. Tothom molt... volem més, però... Ah. Sí. Molt bé. Parlant de les competicions,
Si vols anar a competir, s'ha d'entrenar molt. Com funciona això? Si jo volgués anar, va, vull anar a aprendre a ballar i a competir. Si vols anar a competir i a ballar, has de fer ball social, has de tenir ritme, sobretot, has de tenir ritme i passos, moltes ganes d'aprendre, i després hi has de tenir moltes hores. Moltes hores. Nosaltres, com a anècdota, anàvem a aprendre a Barcelona, classes. Pues nosaltres ens paràvem en àrees de servei de... perquè aquella classe que fèiem durant una o dues hores, perquè no la perdéssim, ens paràvem en una àrea, en un racó, i entrenàvem en allà. Com ho teníem que posar el peu, no té cap aquí? No, era cap aquí, era cap allà. Vull dir que... I després, arribant a casa, doncs, menjador no aniria a casa nostra, i bueno, era un menjador, però no tenia forma de menjador, perquè era una sala de ball on nosaltres entrenàvem allà. Les cadires, sí, tot arraconat per poder entrenar. Fins que al final vam fer la nostra sala d'entreno, per poder entrenar amb miralls i tal. Però vull dir que a la pregunta, sí, moltes hores, moltes hores. Es pot fer. T'ha d'agradar. Llavors, un cop ja t'apuntes i expresses les ganes d'anar a competir, ja tens els canals que te fan arribar, però és molt de sacrifici, eh? Perquè això es considera un esport, eh? Ja sí. Està considerat un esport. Nosaltres... jo treballava de la meva feina rutinària, nosaltres jo plegava, per exemple, a les 8, anava a casa, menjava un petit enciam o una cosa, i ens anàvem a entrenar de les 9 a les 12, cada dia, cada dia. Déu-n'hi-do. Cada dia. Clar, què te dona això? Soltura, discussions, també. Tot una mica, eh? Quan una parella discuteix amb el ball, és molt bo. Perquè vol dir que tots dos tenen criteri i vol dir que tots dos tenen ganes de... De fer-ho bé. De que ens surti... No criticar, tu no en saps, no sé què. No, vull dir, quan hi ha aquesta disputa és perquè tots dos tenen ganes de sortir bé. Vam anar a una competició i vam veure el que hi havia, el món del ball ens apassionava, i van dir, nosaltres hem de ballar l'any que ve, això. Ell va dir, l'any que ve serem nosaltres. L'any que ve estarem aquí. Jo vaig dir, jo no. I vàrem anar a un campionat que es feia a Catalunya, que es feia al Palau de la Música, concretament, i mira, van tenir la sort que van passar, hi havia unes eliminatòries, van passar a la final. I la gent, el Vox Populi d'allà, deien, ui, arribar a la final vol dir que ja són dels 10, no?, dels millors, no? I per nosaltres, bueno... Això ja era el seu gran premi, vols fer el millor. Molt bé. I això es va... Arrel d'aquí va venir tot plaig. Sí. Ara parlant més d'un ball més social, creieu que el ball de saló és un tema més de modes que no pas? És a dir, va haver una època que tothom anava a aprendre balls de saló, ara més aviat tiren en línia. És una qüestió de modes, això? O no? És una cosa que sempre s'ha portat, no, què creieu? Mira, el ball sempre ha existit i existirà, això, el ball, amb diferents formes, però el ball, és a dir, moure el cos, expressar la música, és una forma que això, sigui ballis sol o ballis en parella. Quin és el millor moment per poder aprendre a ballar? Aprendre a ballar. Quin és el millor moment per aprendre? O hi ha una edat específica? Sí, és a dir, quan tu ets jove, vas amb amics, ja estàs ballant, ja estàs movent-te, ja estàs ballant. Quan hi ha vos el ball social que coneixem, que vosaltres ens feu fer, de ballar ball social i tal, doncs aquest, jo per mi, que quan ets jove i tens compromisos de mainada i tens mainada i tal, no estàs per aquesta feina. Pot haver-hi una parella, com és normal, no? Perquè n'hi ha que sí. Però quan un matrimoni ja té la mainada que comença a volar i comença a marxar de casa, és quan tu dius, bueno, i ara... Què fas? Ja, i com que existiu vosaltres, que sou els que feu la música, que sou els grans precursors de que nosaltres ens moguem i la gent vagi a ballar, doncs gràcies a vosaltres la gent es va animant a ballar, un li diuen a l'altre, jo vaig a la meva amiga, estan anant a classes i tal, i s'apunten i bueno, d'aquí comença, llavors si t'agrada molt, continues, i si, bueno, doncs ja has après el bàsic o tenen vergonya els homes, sobretot tenen més vergonya, doncs paren i d'allò, però per aquí es comença. Molt bé. Quan la mainada surt de casa... Quan la mainada marxa, ara és el moment. Sí, sí, sí. Però per això que l'important
És a dir, ara imagina't que vosaltres no existíssiu, els grups que feu música i ball. Que hi hagi lloc per ballar. Clar, llavors ja els que ens agrada o possibles futurs balladors ja no podien anar-hi. Mentre existiu vosaltres, nosaltres, la gent que li agrada ballar sortirà. Molt bé. Nosaltres hem tingut com una anècdota, gent, no donaré noms, però hem tingut gent que no havia ballat mai perquè no coneixia el ball i no tenien cap vici, i nosaltres els hi hem ensenyat a ballar i han disfrutat de la vida i diuen, però això no ho coneixíem, és una cosa, i tenen ritme, i fan grupets, amics, sí. I nosaltres sabem que s'han creat grups de bons amics que encara existeixen i corren... Gràcies al ball. Sí. Per tant... Arrel del ball. La pregunta de que si té futur la Vall de Saló, totalment, eh? Totalment, sí. I... diferents formes, però tindrà... Sí. I ara que has fet gairebé el tema, jo perquè conec també una parella que m'hi he trobat amb el cas, parelles que ho estaven passant molt malament, i han anat a ballar i s'han arreglat. És a dir, que es pot considerar gairebé una teràpia. És teràpia. Sí, és un... Nosaltres hem ensenyat també a gent de... Sobretot en els últims anys fèiem casals de la gent gran i fèiem entitats associatives i tal. I nosaltres el que sí que havíem detectat era que gent que havia quedat sola perquè havien perdut la parella i tal, era un recurs per poder sortir de casa, per poder-se mirar allà, per poder-se pintar una mica i sentir-se maco i sentir-se bé per sortir. I ens ho deien, a més ens ho deien. Diu, gràcies a vosaltres que jo surto, perquè si no estaria tancada en un forat. Sí, sí, sí. Sí. Importantíssim. El ball, com a teràpia, fantàstic. Teràpia, esport, ho té tot. I com a parella, doncs, indiscutiblement també, perquè és... Cada que et discuteixis a vegades... Sí, sí. Però també hi ha... També hi ha una altra cosa que desconeixem, que hi ha parelles de vida matrimonial, que no són parelles de ball. És a dir, que hi ha una noia i un noi d'una altra parella doncs, que formen parella de ball. S'han conegut en una acadèmia, lliguen molt bé, ho fan molt bé, fantàstic, i si fan una parella de ball, fantàstic. Però després, quan surten, van amb... Nosaltres ens hem trobat en competició, que venen... quatre persones, i llavors quan ballen un de cada, però quan acaba són amics que simplement, ballen i... Són parelles de ball. Sí, parelles de ball. Vull dir que, i no té res a veure, i el ball és molt sa, vull dir que encara que hi hagi proximitat i que hi hagi balls que són més romàntics i tal, però és tot un exercici. Sí. I ara, ja més personal, hi ha algun ritme, algun tipus de ball que us agradi més que altres? Hi ha alguna preferència? O us agrada ballar tot? A nosaltres tot. Però sí que hi ha algun ball que potser te sents més bé. A mi personalment m'agrada molt el tango. A mi m'agrada més la cumbia. És més llatins. Més llatins. I a tots dos ens agrada molt els estàndards. Estàndards, vull dir, vals anglès, vals vianès, quick step, vull dir, els vals d'allò, ens agraden molt. En general tots. Tots en general, però vull dir, aquests, els estàndards, ens sentim molt bé. Doncs precisament m'agradaria molt, aviam si podríeu explicar alguna anècdota sobre algun ritme en concret, per exemple, el tango, ja que has mencionat el tango, què ens pots explicar sobre el tango? Perquè m'agradaria saber. El tango, quan s'inicia el tango, doncs s'inicia en els ports marítims de la zona d'Argentina, d'aquella zona d'allà, doncs hi era un ball que es feia entre homes, entre mariners, hi era un ball que era com una mena de disputa, és a dir, sonava un acordeó i dos homes discutien, doncs, per una noia o per qui sigui, però no era una baralla de vida o mort, simplement era una disputa, i doncs era uns moviments entre homes, doncs d'aquests moviments i aquests entrellaçaments, no era un ball com agafat, sinó que era més com una lluita entre homes. I llavors ja va venir el que va derivar, els tangos ja derivava més amb noies de la zona del Termes, dels ports, del sector d'on va néixer el tango. Sí, sí.
I llavors, a partir d'aquí, doncs ja surt altres tangos, com són el tango social, que s'ha ballat tota la vida sense tenir res a veure amb el tango argentí, amb les seves figures i tal, amb modalitat de competició. Hi ha l'estàndard, hi ha el tango argentí, que també és el tango europeu, tango europeu, i després hi ha el tango que es fa a nivell de línia, que també és un ball que es balla, és a dir, la gent ens hem hagut d'adaptar a fer coreografies i a ballar balls de línia, que hi hagi inclogui també un tango. Vull dir que, perquè la gent que estan soles i que van amb amigues, sí, sí, i no volen ballar agafats, ens poden ballar un tango en línia. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Doncs bé, quasi que no us robo més temps. M'heu deixat amb ganes d'anar a ballar, de veritat. Moltes gràcies per haver col·laborat aquí a TV Embalat. A disposar. I ens anem veient per les pistes de ball. Ballant. Mentre ens feu ballar, nosaltres serem allà. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hàgiu passat una bona estona. Jo m'he quedat amb el consell que ens han donat de que anar a ballar és una bona teràpia, així que us convido a provar-ho. Espero que hàgiu passat una bona estona i ens anem veient pels pròxims vídeos. Adéu-siau! TV Embalat és la teva pista de ball.